El 1980 va obrir les portes al primer videoclub del país que va fer possible gaudir del cine al sofà de casa. Aquesta història va passar aquí. Estem al carrer Enric Granados número 30, a davant de Video Instant, el primer videoclub d'Espanya. Cap a l'any 1980, els meus pares creen Video Instant, no? Ells eren cinèfils i aleshores va sortir aquí a Espanya els primers reproductors VHS. I què passava? Que no hi havia pel·lícules per llogar, o sigui, van sortir els aparells però no hi havia pel·lícules. I a més que els agradava molt el cine, van pensar, doncs, si no hi ha cap lloc on lloguin pel·lícules, per què no el fem nosaltres? Se'n van anar a Londres i a París, que allà ja existien, ja feia 2 o 3 anys que hi havia videoclubs, van mirar com era el model de negoci, les estanteries, i bueno, i cap a l'any, això, més o menys fa uns 40 anys, van obrir el primer videoclub d'Espanya al carrer Comerç. Aquestes estanteries precisament són de Londres, perquè tenen una curvatura especial que col·loquis on col·loquis la pel·lícula i col·loquis on et col·loquis tu per mirar. Es veuen totes des de les de dalt fins a les de baix, sense necessitat d'ajupir-se a buscar i a mirar quins títols hi ha. A mesura que la gent anava comprant el reproductor és quan van anar sapiguent que hi havia un videoclub que era una tenda on venien i llogaven pel·lícules de vídeo per anaves a buscar i poguessis disfrutar a casa. La gent ho triava tot, perquè nosaltres ho teníem tot. Tot el que jo tinc a darrere és tot el que existeix a Espanya en vídeo des de que es va inaugurar el vídeo. De vegades també vam muntar això del premi de Video Instant, que el donàvem a l'artista que d'elles llogaven més pel·lícules i que era més representativa del que en aquell moment estava demanant la gent. La diferència de Video Instant amb la resta de videoclubs és que el meu pare va decidir comprar tot el que s'editava aquí a Espanya de qualsevol nacionalitat, en format VHS o beta en el seu moment o DVD després, i posar-ho de lloguer i guardar-ho. Aleshores, per tant, nosaltres tenim un arxiu de 44.000 referències, que és l'únic arxiu que hi ha a Espanya amb tantes referències en un mateix lloc. Vam inaugurar Video Instant, la clientela era tota Barcelona, perquè no, era el primer videoclub, vull dir, no existia, i la gent es va volcar amb la idea aquesta de venir, llogar una pel·lícula, bueno, llogar pel·lícules per cap de setmana i emportar-te-les a casa, no? Per tant, hi havia cues llargues per fer-se soci i per llogar pel·lícules i per conèixer el nou local. Els clients ara són una mica diferents. És veritat que el meu és més, gent més cinèfila, més específica, que vol buscar coses més concretes o que vol veure, escollir el que vol veure i no el que li posen, però bueno, continuem com el mateix, la idea és la mateixa de videoclub que va crear el meu pare, una mica pues, 40 anys més tard, renovats i amb el dia d'avui. Degut a l'increment del lloguer del local, ens hem de traslladar i hem decidit crear un nou Video Instant, que Video Instant Cafè Cinema. La idea és que Video Instant sigui un lloc de reunió a Barcelona dels cinèfils, que la gent vingui allà a llogar pel·lícules, a comprar al cinema i després a comentar la pel·lícula a la cafeteria. I la idea, per què no, és 40 anys més de Video Instant.